Aquesta carnisseria de Caldes de Montbui elabora cada setmana una mitjana de 180 quilos de botifarra crua, una tasca que fan cada dilluns i dimecres. Aquesta setmana, però, afegiran divendres el dia d'elaboració de botifarres i en faran 94 quilos més. És un dels 6 xarcuters de la població que faran les gairebé 3.000 botifarres de la quarta festa de la botifarra termal. La novetat d'aquest any és que afegeixen aigua termal a l'elaboració. Per exemple, el budell s'estova més amb l'aigua termal que amb l'aigua normal. Això sí, s'estova més ràpid. Perquè normalment es fa amb aigua, amb budells que estan salats, doncs al posar amb l'aigua termal s'estova més bé. Queda més flonja el budell. Reconeixen que la botifarra és un dels productes més arrelats de la població i que són molts els clients que venen de fora a buscar-ne. A més de les típiques botifarres crues o negres, ja fa anys que estan innovant, incorporant nous gustos a aquest producte. Ah, sí, de botifarres ara en fem de, bueno, de poma, d'escalivada, de bolets, de rocafort, de ceba i formatge, a part de les clàssiques negres i bulls i tot això, per la crua de la brasa, a part de les normals, doncs fem aquestes varietats. Pomes, calibada, bolets, rocafort... Entre les novetats d'aquest any també hi ha la ruta dels xarcuters, que es fa durant tota aquesta setmana. Les 6 xarcuteries que hi participen fan una proposta gastronòmica. En aquest cas, aquestes croquetes, que els clients poden valorar. Dissabte, en el marc de la fira, es donarà el premi a la xarcuteria més votada. La fira es farà aquest dissabte a partir de les 6 de la tarda, amb una actuació castellera i activitats infantils. A partir de les 8 del vespre es començaran a servir les botifarres i les mongetes cuites amb aigua termal.